I l'O ja ha posat punt final a les festes de Sant Llorenç, que han tingut lloc aquest cap de setmana. Però per avui encara hi ha actes tan importants pels alorencs i alorenques com les corregudes d'Escós. Cavalls i persones a peu correran durant el capvespre d'avui. Carla Maller, com van les corregudes? Hola de nou, com us deia fa una estona, som avui aquí a Escós de l'O, on aquest cap de setmana hi ha hagut les festes de Sant Llorenç. Avui és una cita bastant especial, dona punt i final a les festes de Sant Llorenç que hi ha hagut aquest cap de setmana, i amb nosaltres tenim en Joan, que és el director del Club Hípic, o no, Joan? I mos pots explicar un poquet en què consisteixen les corregudes d'Escós? Sí, bon dia. Bueno, són unes corregudes que es fa des de fa molt d'anys. Aquí a Escós antigament feien corregudes de tot tipus de cavalls i per les festes sempre s'han fet aquestes corregudes per tancar les festes. I bueno, aquestes corregudes consisteixen un poquet amb els cavalls que han sortit a les festes, que volen, sempre que estiguin bé... Quin cruiximent, o no? Sí, sí, estan, no? Són cavalls que estan molt cansats, perquè han de pensar que feien 10 o 12 hores cada dia, i bueno, també estan perquè poden venir, perquè el veterinari ha donat coneixement que aquests cavalls estan bé. I tota la vida ha estat així? Sempre han participat els mateixos que eren a Jaleo, o també participen a les corregudes d'Escós? Bàsicament, sí, hi ha hagut anys que s'han deixat córrer altres tipus de cavalls, però ara ja duim uns anys cap aquí que se limita un poquet en els cavalls de festa, perquè els cors també han de dur ferradures de goma, han de dur una sèrie de coses que perquè l'asfalt no permetria córrer altres cavalls, i han de ser cavalls de festa. Molt bé, Joan, moltes gràcies, i nosaltres som, com veus, a un lloc molt privilegiat, som en el molí d'Escós, i estem rodejats de gent, perquè clar, avui hi ha una demanda per pujar aquí dalt que no vegis, a més hi ha un bon estar, perquè avui s'ha de dir que fa una calorada. Ell és en Toni, ell és el veterinari que de fet ha estat de guàrdia durant el cap de setmana i per tant si passava qualque incidència amb un cavall, què li tocava? Això, vull dir, estar a punt per estar localitzat tots els dos dies i aquí venim també per si passés res. Normalment aquí no sol passar res, però bueno, sempre hi ha d'haver qualcú. Hi ha hagut qualque curiositat, qualque incidència aquest cap de setmana? Bueno, era un cas atípic, no es vol donar quasi mai, que em van cridar quan es queixessin a missa, un cavall ja tenia certa edat, de 24 anys, que quan va anar a pujar es va desplomar, va tenir com un cop de calor, es pensava que era un còlic, no va ser un còlic. Era un cavall que era vell o no? Bueno, no és vell tampoc, perquè tampoc no és, però sí, ja és d'edat. Era veterà. Havia sortit amb els de Jaleo. Sí. I què? No va ser res, el van recuperar tot d'una. I va continuar a ser fet? No, el van retirar. El van retirar perquè no havien de córrer perill després que tingués un cas més greu, vull dir que estava bé, però bueno, no. Ara anem a dos personatges que han estat protagonistes aquest cap de setmana i que avui continuen sent protagonistes. Ell, per exemple, és el que dona el tret de sortida a cada correguda. I el cap de setmana, en Toni, ha estat el caixer Balda. Què, com ha anat? Som un balanç el cap de setmana. Un balanç ràpid, molt bé. Les festes han estat molt animades, molt participades i el més important, no hi ha hagut cap desgràcia personal important. Això és el més important, no? La gent també ha estat molt conscient en tot moment, després de l'incidència que va haver per Sant Joan, que són unes festes perilloses dins el Guiquep i sempre, tot i això, estem alegres i ha de ser una cosa de gust, no? Sí, jo crec que tots han fet la nostra part. Nosaltres, des de l'Ajuntament, també hem anat vius de posar senyalitzacions, perquè totes les experiències sempre ens ajuden a millorar, encara que a vegades sigui arrel d'una experiència dolorosa, no? I la gent ha participat molt bé, vull dir, hi ha hagut molta netedat, molt de seny, sí. Bueno, nosaltres tornarem d'aquí una estona, ja veus que estem molt ben acompanyats, ple de gent, tothom vol pujar aquí dalt, i seguim amb les corregudes, com veus, ara han començat a córrer les persones i els cavalls ja ho han acabat. Vinga, que ja arribau, molt bé! Au, idò, moltes gràcies, Carla. Després tornarem a veure quina carrera mos toca. Crec que serà la de jazz, si no vaig malament.